Acabem de rebre un cop molt dur. La veritat és que estàvem molt a prop de primera divisió i se'ns ha escapat de les puntes de les mans. El treball que ha fet tothom en aquests darrers mesos ha sigut molt bo i ens ha donat la possibilitat de lluitar fins al final, que la il·lusió de la gent fos que es pogués aconseguir aquest objectiu i, evidentment, haver aconseguit l'objectiu de la primera divisió hagués dimensionat el club d'una manera espectacular i el creixement que s'hagués pogut fer ha sigut molt important, però sabem el que és el futbol, sabem que hem de seguir apretant, seguir lluitant i no defallir mai en l'intent. Per la nostra part, no quedarà. Hem de ficar en valor l'any que hem tingut, un any complicat en tots els aspectes. La gent no ha pogut venir a l'estadi, ha sigut incòmode, difícil, però l'equip al final ha aconseguit el que vam dir, que lluitaríem fins al final i que intentaríem esgotar totes les opcions. Per tant, des de la propietat, des del club, tots tenim clar que això és un projecte a llarg plaç, que seguirem treballant en totes les nostres forces per ficar el Girona el més amunt possible. Tenim uns accionistes que l'endemà mateix van dir a tot el club que això continuava, que no canviava res, que seguíem amb la mateixa línia que ens ha portat fins aquí en aquests últims temps. Per tant, tots estem alineats en una mateixa direcció i és el objectiu que tenim en aquests pròxims dies, en aquest pròxim futur que hem de treballar per tornar a il·lusionar la nostra gent i que l'any que ve aquí a l'estadi es puguin veure grans partits de futbol. Aquest any hem vist que molts jugadors joves han arribat al primer equip, jugadors que ja porten un cert temps en el nostre planter, treballant en tots els nostres tècnics, i crec que s'ha començat a demostrar que aquest treball que s'està fet en els últims anys comença a donar els seus fruits. Jugadors que arriben aquí joves, que passen per la nostra residència i que van complint cicles i que van progressant en la seva carrera tant personal com esportiva. Per tant, creiem que aquests han de ser un dels pilars del futur del Girona i creiem que se seguiran donant situacions com aquestes i que seran una base molt important del Girona del futur. L'àrea esportiva ja està treballant a la pròxima temporada. Tornarem a tenir un equip competitiu. Està planificant com ha de ser la configuració del nou equip i segurament que tots els aficionats es tornaran a il·lusionar amb el nostre equip. Si tot va bé i tal com sembla que va progressant la pandèmia, l'any que ve tots els nostres aficionats ja podran tornar a Montilivi. Hem tingut un petit exemple en aquests dos últims partits de play-off en què ja la nostra gent ens ha acompanyat, ens ha animat i crec que hem d'estar contents i satisfets que ens puguem retrobar tots la temporada que ve a Montilivi. Per la nostra part és un orgull que la nostra gent pugui tornar-nos a acompanyar, que disfruti amb el nostre equip, que s'il·lusioni amb el nostre equip i segur que tots junts apretarem fins al final per tenir un molt bon any i que al final puguem lluitar pels ansiats èxits que volem cada any i que perseguim. Hem sigut tossuts, serem tossuts i persistirem en el nostre treball per aconseguir el millor pel Girona.